Durant el matí de diumenge, el passeig de la Marina ha estat tallat al trànsit de vehicles perquè peatons, bicicletes i patins poguessin aprendre i gaudir de diferents activitats i tallers familiars que promouen una mobilitat sostenible, segura i saludable. Les ciutats han de ser ciutats en les quals la mobilitat sigui no contaminant i, per tant, que sigui de prioritària per vianants, bicicletes o aparells que no contaminen, i això té una importància cabdal perquè la contaminació, doncs, a part de causar problemes de salut importants a la gent, també afecta la capacitat d'aprenentatge dels estudiants. La celebració del Dia sense cotxes tanca la setmana de la mobilitat sostenible i segura a Viladecans, que té per objectiu transmetre al ciutadà que no sempre és necessari l'ús del vehicle privat per desplaçar-se i d'aquesta manera fomentar l'ús de la bicicleta, el patinet o el transport públic per moure't per la ciutat. Esto me ha gustado porque por un día que los coches no circulen y que podamos caminar y que los coches no gasten, bueno, no contaminen. Que els nens pues, disfruten molt i espero que ho deixin d'un bon dia i que us ho passin bé amb la família. Estic molt contenta perquè avui puc patinar sense que m'atropelli ningú un cotxe. Que considero que és molt bona per conscienciar a la gent de que hi ha altres mitjans de transport que podem utilitzar per cuidar més el planeta. D'entre totes les activitats relacionades amb la mobilitat sostenible, recordeu que també està el concurs Cap i Peus, en el que teniu temps de participar fins al dia 30 de setembre i guanyar un patinet.